investigat les denúncies sobre presumptes abusos sexuals a menors durant 20 anys comesos a l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. El veiem com un déu i el que ell ens deia és el que fèiem. En aquell moment em sentia que era madura i que sabia perfectament el que feia, però ara amb el temps em veig nena i em veig indefensa. Passaven coses en diferents espais de l'aula on tu no sabies el que li estava passant a l'altre. Aquí ja vaig sentir que era seva, que tot anava com ell volia. És difícil escriure el que va passar, explicar-ho ho torna a fer real. Recordo que em vaig començar a posar nerviosa i que no entenia molt bé per què, si era normal, si ens coneixem molt, sí. Però és que em mirava diferent.